Periodista i president preparats i l'escenari de la Villarroel es transforma en el plató de l'entrevista més transcendent de la temporada. La presentadora estrella del país es proposa desemmascarar la màxima autoritat política, esquitxat per un espinosíssim afer personal. Un argument teatral que en aquests moments a Itàlia no és cap ficció. L'obra fa 5 anys que està escrita i quan la vaig escriure, i no he retocat gairebé res pel que fa al contingut, no havien passat molts dels escàndols polítics que han passat. Sobre els límits de l'ètica personal i professional ha volgut burxar el jove dramaturg Pere Riera amb aquesta obra. I per buscar tota la versemblança, entre la periodista Emma Vilarassau i el president Toni Sevilla, en situa el cap de gabinet Abel Folk, el personatge que manipula sigilosament tots els fils. S'imagina el terrabastall? Això no és responsabilitat meva. Discussions, persuasió, fins i tot coacció, però què passarà a l'hora de la veritat? Han aparegut notícies, rumors, sobre unes imatges que sembla ser circulen per alguna redacció. Suposo que sap de què parlo. Sí, perfecte. M'ho passo molt bé a l'entrevista, però jo sé el que em diran i el que he de dir. No he d'improvisar res. Clar, fer una entrevista en directe i cada dia i amb personatges d'aquesta talla, doncs sí, ha de ser difícil. Tot i l'advertiment del director que qualsevol similitud amb la realitat és pura coincidència, els espectadors d'aquesta casa que vinguin a veure l'obra, per força els vindrà al cap la gran periodista que durant 6 anys els va posar la nit al dia. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.